4.066 avis morts en residències catalanes fins al dia d'ahir. I ara una breu història per entendre aquest autèntic drama. Primers de març, i el coronavirus comença a fer estralls entre la gent gran. La residència Ors, del carrer Rosselló de Barcelona, s'afarta de trucar i d'enviar e-mails a la Generalitat per demanar material de protecció per intentar aturar aquella catàstrofe que se'ls venia a sobre. 3 setmanes després reben 2 petites caixes. Una contenia mascaretes, 96 mascaretes exactament, i l'altra 3 ulleres de protecció i 2 paquets de 50 guants de la marca Vileda, els embolcalls dels quals hi havia fins i tot dibuixada una ceba amb una mà. No és cap broma, és una història basada en fets reals. El responsable d'aquesta vergonya té noms i cognoms: Shakir El Homrani, conseller d'Afers Socials. 4.066 morts és literalment una massacre. Ni ha dimitit ni ha estat cessat. Pel que es veu, perquè a Catalunya plegui algú, ens haurien d'exterminar a tots els catalans. I encara. Un govern que no assumeix cap mena de responsabilitat per aquesta hecatombe no és un govern. És una colla de depravats que no mereixerien ni representar els pitjors delinqüents que hi ha dins una presó.